Piranesi i el seu món és la sisena exposició que Artur Ramon dedica a aquest gran gravador que és piranesi. Aquesta vegada ho fa des d'una perspectiva diferent, entenent que no només el visitant podrà veure una mostra retrospectiva piranesi amb 65 obres dels diferents aspectes de la seva creació, sinó que també podrà veure diferents objectes, tant mobiliari, escultura, bronzes, pintura, que expliquen el context històric en el que creix i es desenvolupa el geni de Piranesi. Nosaltres volem reivindicar fonamentalment Piranesi com a antiquari, Piranesi com defensor també de Roma en un moment en el que hi ha un debat importantíssim entre el món dels figuralanistes o defensors de Grècia i els romanistes o defensors de Roma, i Piranesi pren part per la seva ciutat d'adopció, Roma, que des que arriba al 1740 té veritablement una obsessió per demostrar la magnificència de la ciutat i la supremacia en el debat sobre l'origen de l'antiguitat. Aquesta és una exposició que és fruit d'un treball de temps per reunir aquesta col·lecció de gravats, totes primeres edicions romanes contemporànies, és a dir, fetes en època de Piranesi, que recullen des de vistes de Roma a elements arqueològics, també part de la sèrie de l'Ago Albano i una carxeri d'excel·lent qualitat. Convidem el visitant a que pugui veure aquesta exposició, que estarà fins al 24 de novembre amb el que Artur Ramon arranca la temporada.